Ford, es coche. Sí, Ford, correcte. Ahí a Inglaterra també dic Ford. Yeah. El volant a l'esquerra o a la dreta? A la dreta. A la dreta, este es la que son una miqueta aquí. Pues mira, así en Pedrola, sentir la primera estrofa que cantaba decía para salvarme de las gatas de mi madre, ¿ves lo que te decía? Las gatas, les gatas. Ho diu mig en valencià, això. Anem per cal Musafir, ara anem de baixar. Pues així, en Musafir ara és una terra que és molt normal que tingui cant d'estil i això, i ara a veure si tenim sort i veiem l'U del Musafir. Pues mira, veus... There is a big tower. Sí, la torre, eixa. La torre Raset, crec que se diu, me pareix, la torre àrab. És de la mateixa època que la de Paterna. Mira, la de Paterna és redona, la de Musafir és quadrat, de planta quadrada, que és àrab i és de la mateixa època. D'això. Bueno, anem a veure que van a començar ja l'U dels Musafirs. Con
la Ribera Alta. Hi ha altres poblets, que és Catadau, el Max i Llombai, que viuen el Marquesat, i anem allí, i ahí diuen que és molt conegut